Al matí, amb Raquel Garcia. Fem salut amb el Parc Taulí. L'osteoporosi afecta més de 2 milions de dones majors de 50 anys a l'estat espanyol i a prop de 600.000 homes, segons les estimacions de la Fundació Internacional de l'Osteoporosi. A més, per l'envelliment de la població es preveu que els afectats vagin a l'alça en els propers anys, amb les conseqüències que això suposa. De fet, es calcula que cada any hi ha 330.000 fractures derivades d'aquesta patologia, un 2% de les quals són de maluc. Per saber una mica més sobre aquesta malaltia, la seva detecció i el seu tractament, parlem amb l'Enrique Casado, que és reumatòleg, codirector també del primer manual de malalties metabòliques òssies. Bon dia. Hola, bon dia. Avui parlarem del seu llibre. Sí. Com sorgeix aquest manual, que a més acaba de sortir del forn, encara doncs sí, no ha sortit a les editorials, no? La veritat és que ara el manual aquest, edició en format imprès, en paper, només el tenim els 2 directors i els 6 coordinadors de l'obra. Encara ara està fent la repartició pels autors que han col·laborat, més de 50 autors. Això és un primer manual, és un tractat de consulta de l'osteoporosis i altres malalties metabòliques òssies. L'osteoporosi és la malaltia metabòlica òssia més freqüent, però també n'hi ha d'altres, al voltant de 100 malalties metabòliques. I va sorgir la idea que estaria bé que tots els metges especialistes de qualsevol especialitat que atenen aquest tipus de pacients, que són reumatòlegs, però també metges de medicina interna, endocrinos, traumatòlegs, medicina de família, nefròlegs, etc., doncs puguin tenir un manual de consulta, un manual en el qual puguin, doncs, de forma ràpida accedir a consultar un dubte diagnòstic o terapèutic, i és una manera de que tots, més o menys, en l'estat espanyol, tractem els pacients d'una manera molt similar. No? Per tant, és l'exemple, no?, de com funciona el treball, no?, en equip, i també suposo que era un deute, una necessitat, no? No hi havia un manual d'aquest tipus. La societat ja fa molts anys, no sé exactament quants anys té la Societat Espanyola d'Investigacions Òssies i Metabolisme Mineral, la SEIOM, però probablement més de 40 o 50 anys, i no hi havia fins ara un manual propi de la societat. I llavors, mentre jo estava a la junta directiva amb l'altre director, que és el doctor Josep Blanc, reumatòleg de l'Hospital del Mar, vam decidir, en conjunt i amb l'aprovació de tota la junta directiva, d'elaborar aquest manual. No? Doncs, efectivament, és un treball en equip, des que tens la idea fins que arriba el dia d'avui, que podem tenir el manual, doncs passa molt de temps, molts esforços, has de buscar qui és el que pot fer millor cada un dels capítols, els has de revisar, has de passar a l'editorial et passa les proves, i fins que al final tens aquest manual que realment ens sentim molt orgullosos perquè ha quedat molt bé, molt bé. Entenc que és un manual dirigit als professionals. Quins temes aborda, no?, i com es tracten? Doncs la veritat és que en el manual són 48 capítols i estan distribuïts en 6 seccions. Llavors, les primeres seccions són més de la fisiopatologia de les malalties, trastorns del metabolisme del fòsfor i del calci, que ja saps que són, i sap tothom que són elements fonamentals de l'esquelet, i després hi ha una part d'atenció clínica, de com es diagnostiquen les malalties, com quan arriba el pacient, cada una d'elles, no? Cada pacient té uns signes i uns símptomes diferents, doncs uns capítols dedicats a això. Després hi ha uns capítols dedicats als tractaments, no? A quines són cada un dels fàrmacs que hi ha per tractar l'osteoporosi i altres malalties metabòliques òssies. I la part final, sobretot, crec que és molt interessant també, que parla de les unitats multidisciplinars de coordinació d'atenció al pacient amb fractura per fragilitat, no? Les també denominades FLS. Entenc llavors que és un manual que ajudarà, no?, en la seva aplicació, no?, a tractar aquesta malaltia, no?, i a tenir aquesta coordinació en els diferents centres hospitalaris. Efectivament, l'objectiu final és l'atenció de qualitat i d'excel·lència del pacient amb aquestes malalties, no? Com has dit a l'inici, doncs l'osteoporosi és una malaltia asimptomàtica, no produeix ni dolor ni cap altre símptoma, però té una complicació en ocasions molt greu, que són les fractures per fragilitat, no? Sobretot quan les fractures són de vèrtebra o són de maluc, de fèmur. Aquestes fractures poden comportar, a part del dolor i de la discapacitat del pacient,
complicacions mèdiques i en algunes ocasions fins i tot arriben a la mort del pacient. Es compliquen sobretot les fractures de maluc. Per tant, l'objectiu final d'aquest tractat és atendre de la millor manera amb aquests pacients per evitar que apareguin aquestes fractures i que tothom estigui informat i tingui el màxim coneixement sobre aquestes malalties. Perquè us preocupa, els sanitaris, la prevalença i també que es van augmentant els casos? Sí? Clar, amb l'envelliment de la població és una malaltia que, com has comentat, en dones apareix a partir de la menopausa i, per tant, amb l'envelliment de la població, que cada vegada vivim, afortunadament, més anys, però clar, això vol dir que cada vegada hi ha més proporció de gent gran. Volem viure més anys, però millor. Doncs això mateix. És el repte. El que passa és això, que la prevalença de l'osteoporosis i, per tant, la prevalença, la possibilitat de que puguin aparèixer fractures, doncs va en augment, no? I s'espera un increment molt important cap a l'any 2050, crec que són de 2 a 3 vegades més fractures que les que tenim ara. És el que s'espera. Desafortunadament, i malgrat, pensem que cada vegada les tractem i les procurem evitar més i millor. Doncs expliquem, igual que intenteu fer en aquest manual, no? Què és exactament l'osteoporosi i quines són les causes i els factors de risc que s'associen a aquesta malaltia. Doncs l'osteoporosis és una malaltia de l'esquelet, una malaltia, es pot dir, metabòlica òssia, del metabolisme de l'os, de l'esquelet, que s'acompanya o comporta una pèrdua de densitat mineral òssia, vol dir que es perd la quantitat del mineral, el mineral és calci i fòsfor, es va perdent, o també s'altera la microarquitectura, és a dir, l'os, quan el mirem per dintre, està ple de trabècules, doncs aquestes trabècules perden aquesta qualitat, ja no perden la seva funció de sostenir, i per tant l'os es torna més fràgil. Es va desgastant. Després que desgastant es va debilitant, perquè el desgast l'associem més a malalties de desgast, com l'artrosi, de sobrecàrrega, d'envelliment. En canvi, l'osteoporosis és una malaltia de debilitat de l'esquelet. I això pot aparèixer en dones postmenopàusiques, en homes a partir dels 50 anys, però també pot aparèixer quan hi ha algunes malalties o fàrmacs en edats molt més precoces. Vull dir, de vegades hi ha nens, fins i tot. Hi ha un capítol dedicat a l'osteoporosis infantil. Ara després parlem de l'osteoporosis infantil, però pel que fa a les dones, les causes, perquè afecta més a les dones, és per al tema de la menopausa, també perquè vivim més anys, per quines causes? És un tot, és a dir, és el conjunt de les dues coses, és a dir, amb les dones, amb la menopausa, el que passa és que es perden els estrògens, i els estrògens, les hormones sexuals femenines, se sap que són un gran protector de l'esquelet, o sigui, tenen funcions molt bones, els estrògens, durant la vida de la dona, i quan es perden, doncs apareixen símptomes, com les sufocacions, algunes sequetats, apareixen un cert envelliment i pèrdua de rigidesa de les articulacions, augment de rigidesa de les articulacions, i en l'os, en l'esquelet, es produeix aquesta pèrdua progressiva i bastant accelerada de la massa òssia en els anys posteriors a la menopausa. A partir del que han passat 5-6 anys de la menopausa, la pèrdua continua per el factor edat, però ja no és tan accentuada. Per tant, és molt important aquestes edats, al voltant de la menopausa, és molt important en totes les edats, vull dir que és important durant el creixement, vull dir, per la gent jove, vull dir que hem d'adquirir un pic màxim de massa òssia, adquirir una quantitat màxima d'os, que el tindrem cap als 25 anys, i després a partir d'allà comencem a perdre. El que passa que quan arriben els 50 anys o la menopausa de la dona, doncs aquesta pèrdua s'accentua molt més. Alhora, les dones estan infratractades. Per què? Costa més que acudeixin al metge davant d'una fractura? Estan infratractades les dones i els homes. És a dir, sí, perquè en l'osteoporosis, precisament en els homes, es pensa que l'osteoporosi és una malaltia de dones, però també pot aparèixer en homes, i veiem homes amb fractures de maluc, fractures vertebrals, fractures d'húmer, perquè tenen una osteoporosis. Per tant, és una malaltia en si infradiagnosticada, es diagnostica poc, i infratractada. Infradiagnosticada perquè, com t'he comentat a l'inici, és una malaltia asimptomàtica, no dona símptomes, no fa mal. Quan jo soc reumatòleg, un pacient que té artritis, de seguida ve, perquè té dolor, se li inflen les articulacions, és fàcil de que vingui al metge. Ara, una osteoporosis, si no saps que tens uns factors de risc, no te n'adones. I el primer símptoma, moltes vegades, és una fractura. És la fractura, clar. Que pot ser una fractura de canell o pot ser una fractura més greu, com he comentat, la vèrtebra o el maluc.
Per tant, és molt important identificar els factors de risc d'aquesta osteoporosi. I com es poden detectar aquests factors de risc, no? S'han de conèixer. I saber que patim aquesta debilitat. S'han de conèixer, i aquí hi ha un capítol en el meu llibre, que em dius, que parla dels factors de risc de l'osteoporosi. No? Doncs el ser dona ja de per si és un factor de risc. Vale. Les dones ja, des del moment de néixer, ja tenen més risc que els homes en tenir una osteoporosi i futures fractures. L'edat, conforme avança l'edat, se sap que a partir dels 60, sobretot 65 anys, el risc d'osteoporosis i de fractures s'incrementa. Després hi ha certes malalties endocrines, per exemple l'hipertiroidisme, l'hiperparatiroidisme, els hipogonadismes, que són el dèficit d'hormones sexuals, que de vegades poden aparèixer abans d'aquestes edats que estem parlant. Hi ha malalties autoimmunes, que també poden fer-ho, malalties digestives, que cursen amb malabsorció intestinal, com la malaltia celíaca o la malaltia de Crohn o la colitis ulcerosa, tenen problemes d'absorció dels nutrients i del calci i del fòsfor i poden comportar una osteoporosis. També hi ha malalties hematològiques de la sang, també hi ha malalties respiratòries, els EPOCs, i després hi ha fàrmacs, medicaments. Els medicaments, els més coneguts, són els glucocorticoides, la cortisona. La cortisona sempre té uns efectes... És un fàrmac que jo, els reumatòlegs, el fem servir molt, i té boníssimes propietats, vull dir, és molt beneficiosa per moltes malalties i s'han de donar, però s'ha de saber que segons a partir de determinades dosis produeixen, entre altres coses, una pèrdua de massa òssia i un augment del risc de fractura dels pacients. Per tant, és important que els pacients que reben corticoides facin una prevenció de l'osteoporosis i de les fractures. Com? Doncs ingerint aliments rics en calci, prenent més el sol per assegurar que tinguis nivells de vitamina D, i si no tenim, doncs hem de donar suplements, fer exercici físic, fer una dieta saludable, i sobretot, si és necessari, depèn de quina edat o altres factors, de fer una densitometria òssia, no? Que seria la prova diagnòstica de l'osteoporosis. En el cas dels nens? En el cas dels nens, aviam, és infreqüent, vull dir, no és... Parlem d'una cosa que és molt més rara. No sé dir-te xifres perquè no sóc pediatre, però sí que fem una consulta amb pediatria del Parc Taulí, que ara, doncs, amb el tema de la pandèmia s'ha parat i ens hem de tornar a reorganitzar, però moltes vegades els pacients de pediatria que passen a adults, doncs amb aquestes consultes de transició que diuen, ens envien pacients que tenen una osteoporosis diagnosticada en edat infantil, no? Per diferents factors, perquè igual tenen també un problema de malabsorció intestinal o perquè han rebut fàrmacs. També els nens tenen malalties reumàtiques o autoimmunes i han de rebre corticoides o altres fàrmacs. Uns altres fàrmacs que produeixen osteoporosis o poden produir osteoporosis són els antiepilèptics. La gent que pren antiepilèptics, anticomicials, per l'epilèpsia, doncs poden tenir també, i llavors els nens també poden rebre. I de vegades, si els antiepilèptics es prenen de forma molt crònica, molt continuada, a dosis altes, poden interferir en la síntesi de vitamina D, és a dir, els pacients que prenen això poden tenir un nivell de vitamina D molt més baix del que tocaria i poden fer no només osteoporosi, sinó una complicació encara més greu, que és l'osteomalàcia, que l'osteomalàcia ve a ser una malaltia similar a l'osteoporosis, però que l'osteoporosis perd massa òssia en general, l'esquelet es perd en conjunt, no? El que hem comentat abans de què era la malaltia, i l'osteomalàcia es perd sobretot el contingut mineral, només. L'os es va formant, però no es mineralitza, no s'endureix. Clar, no sé si teniu comptabilitzats també els pacients que arriben al Parc Taulí, els adults, no?, per osteoporosis i la seva prevalença. Bueno, el que sí que tenim és difícil perquè l'osteoporosis i la prevalença has de fer densitometries, no? I també s'ha demostrat que fer densitometries a tothom tampoc és rentable, perquè detectaries algunes osteoporosis que en gent relativament jove que tampoc s'ha vist o s'hauria demostrat que si tractes aquests pacients realment siguis eficaç o rentable, no? Llavors, quan es fa? Per tant, sí que, per donar-te xifres, una vegada que vam fer fa uns anys un estudi al Parc Taulí amb pacients amb fractura de maluc, llavors sé que arriben al voltant d'unes 400 fractures de maluc, de cadera de maluc a l'any, 400 a l'any, només a l'Hospital Parc Taulí de Sabadell. Per tant, és la complicació més greu de l'osteoporosis i és de les fractures no tan freqüents, afortunadament, perquè es veuen en gent més gran, a partir dels 70-75 anys. Per tant, fractures vertebrals en veiem moltíssimes. Fractures vertebrals arran d'una caiguda o arran d'un fer un esforç, com aixecar un pes o fer llit, doncs poden sentir la dona o el senyor, que té un factor de risc d'osteoporosis, un
crec, un mal agut a la columna, ja sigui dorsal alta o lumbar baixa, i correspondre a una fractura vertebral. Per tant, aquests pacients que tenen aquest dolor agut, jo sí que recomano que a part de que vagin a l'hospital, perquè, entre altres causes, pot ser una fractura vertebral, sobretot en gent gran que té aquesta lumbàlgia o dorsàlgia aguda. I que a més m'imagino que després en aquesta gent gran la recuperació és molt més complicada, no? Sí, i es pot complicar, o sigui, no només la recuperació, sinó que el fet de que de vegades has d'internar, has d'ingressar el pacient a l'hospital, comporta que es pugui complicar. Pot agafar malalties que diem nosocomials, no? Pròpies de l'hospital, doncs si és diabètic, de vegades també durant l'ingrés es descompensa, els medicaments que donem per calmar el dolor, que de vegades hem d'arribar a mòrfics, perquè el dolor, pensar-ho que és una fractura vertebral no deixa de ser una fractura òssia, no? Imagina't si et trenques un os, no? El dolor que pots tenir, no? Ai, m'he trencat el canell, imagina't la vèrtebra o la cadera, no? El maluc. Per tant, totes aquestes coses, medicaments, ingrés i tal, pot fer que es descompensi el pacient que ja de per si té malaltia crònica i pot ser doncs, realment greu, no? Per tant, hem d'evitar-les, les fractures. Per això has estat un dels defensors, no? També de comptar amb una unitat de coordinació de fractures al taulí. Què creus que aportaria, no? Doncs mira, estem treballant per tenir-la. Ara hi ha un programa pròpiament també de la CEIOM que és d'ajudar a la implantació d'aquestes unitats multidisciplinars d'atenció al pacient amb fractura, i això ve a ser, pels que ens estan escoltant, una manera d'organitzar-nos dintre de l'hospital entre diferents especialistes que tenem al pacient amb fractura, des del traumatòleg que el rep a urgències, el metge rehabilitador, el geriatre, el reumatòleg, després si hem d'establir un tractament i un seguiment, el metge de família també s'ha d'incorporar, l'atenció domiciliària, és a dir, hem de coordinar-nos perquè aquest pacient amb fractura sigui identificat, sigui avaluat, sigui tractat i sigui doncs, monitoritzat, no? Es faci un seguiment d'aquest pacient perquè no torni a tenir més fractures. Abans ha parlat que en casos molt greus també hi ha mortalitat. Sí, la fractura de maluc, que és la més greu que hem comentat, doncs s'estima que entre un 20-25% dels pacients que tenen una fractura de maluc moren en els primers 6 mesos o en el primer any després de tenir la fractura. Ràpid, l'impacte? Sí. Vull dir que un de cada 4. Vull dir, hem de quedar-nos amb aquesta xifra. Per tant, hem d'identificar l'osteoporosi abans de que aparegui la fractura de maluc, perquè si no, ja dic jo que és realment greu. També la mortalitat no només està en la fractura de maluc, sinó que també les fractures vertebrals també, una fractura vertebral rarament, però quan un pacient o una pacient té una fractura vertebral, un aixafament vertebral, que alguns pacients diuen, no, jo una fractura no, un aixafament, és el mateix, ¿vale? És el mateix un aixafament vertebral, el que es perd alçada, i perquè les vèrtebres no es fracturen com un os llarg, sinó que s'aixafen. Per tant, un aixafament vertebral únic probablement no et conduirà a la mort, però hi ha pacients que tenen molts aixafaments, perquè després d'un, tant si es tracta com si no, sobretot si no es tracta, doncs poden aparèixer més fractures, més aixafaments vertebrals, donar una incurvació al pacient, perdre la capacitat respiratòria i cada vegada doncs, oxigenar-se menys i, bueno, si a més té una malaltia pulmonar ja crònica de base, doncs imagina't, no? Per això és important, com dèiem, apel·lar a identificar la malaltia pel que fa al tractament. Sí, l'han d'identificar, conèixer els factors de risc, que hem dit uns quants que són les malalties, els fàrmacs, etc. I, bueno, doncs identificar-lo. I incorporar els hàbits saludables, que també dèiem, no? Al principi, això que tenim tots la teoria molt apresa, però l'hem de posar a la pràctica. No només els que tenen factors de risc, sinó que els hàbits saludables ho hem de fer tota la ciutadania. Efectivament. I pel que fa als tractaments, ara mateix, doncs, quins s'estan utilitzant i cap a on va, no?, al futur? Doncs mira, la veritat és que tenim tractaments per l'osteoporosi, alguns que són molt coneguts ja des de fa molts anys, que són els bifosfonats, són el clàssic àcid alendrònic que es dona un cop a la setmana, en dejú, l'àcid risedrònic, que és el cosí germà, o àcid ivandrònic, que també es pot donar de forma mensual. Després hi ha uns fàrmacs que donem molt poc als reumatòlegs, però que donen més als ginecòlegs per la dona just postmenopàusica, que també serveixen per l'osteoporosi, encara que augmenten menys la massa òssia,
antiartròsia, però també tenen un efecte antifractura, que són els denominats SERMs, que són fàrmacs moduladors dels receptors dels estrògens. Només per dones, aquests. Després hi ha el denosumab, que és un tractament injectable que es dona cada 6 mesos, que també és molt eficaç per reduir el risc de fractura i augmentar la massa òssia. El que passa que els pacients que prenen denosumab, que és aquesta injecció cada 6 mesos, han de tenir en compte a l'hora de retirar-lo. És a dir, no s'ha de discontinuar aquest fàrmac perquè pot aparèixer realment problemes. Els pacients que discontinuen, que no s'administren el tractament quan li toca, comencen a perdre de forma ràpida la massa òssia que han guanyat i pot incrementar el risc de fractura. Per tant, és un fàrmac que s'ha d'indicar molt bé quan s'ha d'indicar, és molt eficaç, però, ojo, a l'hora de retirar-lo. I després hi ha uns altres fàrmacs que diem els formadors, els osteoformadors, que el que fan és incrementar, estimulen la formació d'os nou. Són els únics. Els altres el que fan és frenar els bifosfonats, els SERMs i el denosumab, frenen la destrucció, no? Els formadors formen os nou. Per tant, en pacients de molt alt risc, que tenen ja 1, 2 o més fractures vertebrals o una massa òssia molt baixa, està molt bé començar amb aquests fàrmacs. És una mica incòmode perquè són injectables diaris, es donen durant 2 anys. Però bueno, el pacient que realment, si l'expliques bé, doncs acostumen a fer-ho bé i, de fet, bueno, són 2 anys de tractament i després has de continuar amb un d'aquests fàrmacs que he mencionat, els antiresortius. Doncs, doctor Enrique Casado, reumatòleg i codirector d'aquest primer manual de malalties metabòliques, moltíssimes gràcies per desgranar-nos, donar consells. No sé si vol afegir alguna cosa més per tancar. No, donar-vos les gràcies a vosaltres. Dir que, parlant dels fàrmacs, hi ha un fàrmac que està ja també a punt de ser comercialitzat al nostre país, que és el romosozumab. Tot el que acaba en map són anticossos monoclonals, són fàrmacs, hi ha molècules dirigides contra una proteïna concreta, en aquest cas contra una proteïna de l'esquelet, no? Sí. I que s'administrarà de forma injectable una vegada al mes durant un any i que, bueno, també serà un formador d'os nou i, bueno, estem desitjant que pugui ser comercialitzat al nostre país. Donar-vos les gràcies per convidar-me i un consell, no?, als nostres pacients que davant del dubte també assisteixin al seu centre, no?, d'atenció primària, no?, que consultin, que s'informin. Els pacients jo els recomanaria que facin prevenció, que facin exercici físic, que evitin el que no hem parlat, però el tabac i l'alcohol són tòxics per l'esquelet, també, evitin en lo màxim aquests 2 tòxics, que prenguin el sol, que assegurin tenir uns nivells de vitamina D correctes, que prenguin aliments rics en calci, els làctics, etc. I que si volen, a la pàgina a Google poden escriure Frax. Frax és una eina que et valora el risc de fractura, ho escrius en Google, Frax, i llavors has de seleccionar el país en el qual estàs i són 12 preguntes de sí, no, i te dona un risc de fractura. Per tant, si el risc que surt és més gran del 10%, és quan s'hauria de consultar. Si és inferior al 10, no cal. Doncs ja sabeu, molt fàcil, només a un clic dedicar aquest temps per veure i per identificar aquesta malaltia. Moltíssimes gràcies. Bon dia. Gràcies a vosaltres.